El Cerdanyola Futbol Club segueix en una dinàmica positiva, aconseguint la tercera victòria consecutiva i mostrant la seva millor cara. El d'avui ha estat un partit per emmarcar. Un matx contra un gran rival que ha posat les coses molt difícils des del primer minut, però que els verd i blancs han sabut reaccionar, despertar i desplegar el seu millor joc per sobreposar-se al matiner gol del Palamós. Els gironins han començat dominant el partit, gaudint de la primera ocasió al minut 7, en una contra d'Agi que cedia a l'Eix Feixes, que feia treballar Carlos Avilés. El Cerdanyola Futbol Club, per la seva part, s'ha acostat al 9 a la porteria de Bayona, en una acció de Molins des de mig camp, que cedia a Daisuke per a que Valderes xutés finalment potent contra un defensa rival. I de l'ocasió local al gol visitant. A la següent jugada, Agi disparava des de banda dreta d'atac, rebutjava Avilés, que quedava estès a terra, i Aleix Feixes aprofitava des del punt de penal per anotar el 0-1. Un gol que ha servit de píndola energètica pel Cerdanyola Futbol Club i a partir del qual els verd i blancs han despertat i han començat a fer-se amb l'esfèrica. Al 21, els de Toni Carrillo aconseguien l'empat en un servei de banda de Pitu que rebia Juli, s'escurava línia de fons i passava al segon pal, on Valderes disparava de cap imparable per a Bayona. Era l'1-1. A partir de l'empat, el partit ha estat d'anades i vingudes, on qualsevol equip semblava que podia marcar per desequilibrar el marcador. El Palamós ho intentava al 27 en un xuc creuat de Moja, que marxava directament fora. 5 minuts després era Valderes qui rematava el segon pal, una passada de Pitu, i el refús Molins, escurat al pal, intentava rematar sense fortuna. Encara l'ha tingut el Palamós al 45 en un dispar de Coro que aturava Carlos Avilés abans de marxar a vestidors. Amb l'empat s'arribava al descans. El segon temps ha estat una altra història. El Cerdanyola Futbol Club ha sortit acceleradíssim i amb les piles carregades i s'ha fet amo i senyor del partit. Sumat a una baixada de la intensitat del Palamós, que no ha gaudit de gaires ocasions durant aquests segons 45. Iniciava el perill Pitu al minut 52, disparant una falta que el porter rebutjava i Eric Blasco de cap enviava fora. Acte seguit, Moja servia una falta pel Palamós que ja la rematava de pit fora de porteria. I als 15 d'iniciar el segon temps, Eric Blasco desequilibrava l'empat anotant el 2-1. Jota jugava per banda, la cedia Juli, que entrava des de mig camp i s'inventava una passada per Eric, que es desmarcava perfecta per superar Bayona en una gran jugada combinada del Cerdanyola Futbol Club. El Palamós intentava intensificar l'atac, però topava un cop i altre contra una defensa verda molt ben col·locada, un migcamp incisiu i una línia ofensiva disposada a desequilibrar i a fer els quilòmetres que fessin falta. Valderes ha tingut l'oportunitat de fer el doblet al 68, en una jugada de Jota que cedia el 8 verd i blanc, que se la col·locava i xutava massa tou a les mans de Bayona. El Palamós, que es veia cada cop més marmat pels locals, ho intentava pilota parada en un servei de falta de Del Moral, que Moja no podia finalitzar. Pocs minuts després, el mateix Del Moral rematava boca de canó davant un Carlos Avilés que rebutjava l'esfèrica amb el cos. El temps anava passant i, tot i la victòria per la mínima, els locals eren superiors i els darrers 4 minuts de joc han gaudit de clares ocasions per rematar el partit. Al 86, Barrientos provava una mitja xilena en un servei de falta de Pitu. 2 minuts després, en una contra del Cerdanyola Futbol Club, el mateix Pitu des de banda dreta d'atac s'entrava dins l'àrea petita on Javi Sánchez rematava de cap massa suau. La velocitat de Diego oferia al públic una gran jugada al minut 90 per banda esquerra d'atac, que cedia Javi Sánchez, que relliscava i rematava, i al refús la rebia Valderes per disparar contra un defensa. Encara l'ha tingut Molins a pocs segons del xiulet final. En una nova internada de Diego, que marxava de 3 defenses, s'inventava una passada a Oriol Molins que rematava topant amb un defensa gironí. El Cerdanyola Futbol Club tanca el mes de gener situat a la zona mitja de la taula i demostrant al públic que l'engranatge ja rull de la perfecció.